Hola a tothom. Bones notícies per tots els amants del còmic europeu i del bon còmic. L'Ogier ens ha creat una nova història, junt amb JB Dijan, dibuixada per Maier, que realment ho fa molt, molt bé. És un alumne avantatjat del senyor L'Ogier i el coloreja la Pierre. Tres volums en un sol volum, o sigui, tres àlbums francesos recopilats en un sol volum. Una mica més petit que l'original, però tampoc amb aquests formats tan petits que de vegades ens trobem als còmics francesos. El Gran Muerto és una història de fantasia on una noia s'aïlla en un poble de la França interior per estudiar. En allà coneixerà un noi que la portarà a un nou món, un món paral·lel que ella realment no hi creu, però hi acaba creient per força. Aquest món, junt amb el nostre, tenen un equilibri misteriós i molt complex, que es comença a moure i comença a desequilibrar-se. En el segon volum de la història tindrem una persecució per París, per un París que aquí representa el futur, però és realment molt semblant a l'actualitat d'avui en dia, tant amb els desnonaments, amb els indignats i amb la crisi monetària. Tota aquesta història es barregen aquests dos mons i ens endinsem molt bé dins del relat i tenim moltes ganes, la veritat, de seguir aquestes aventures que acaben, no us diré per on va les coses, no us diré qui és aquest personatge que tenim a la portada, però sí que us diré que si us llegiu aquests tres volums tindreu ganes de seguir amb més. Apa, passar-ho bé i a llegir TVOs.